Neumàtic Soler, reparació i venda de pneumàtics, equilibrats, alineats i mecànica ràpida, canvis d'oli i revisions. Ara també servei per a motocicletes, situats a la plaça Esport Sense Número de Sant Andreu de la Barca, al costat del Poliesportiu 11 de setembre. Qualitat i servei per a una conducció segura. Sant Andreu de la Barca ha estat el punt escollit per protecció civil per fer el repartiment de les 750.000 mascaretes que ha enviat el govern central a 71 municipis de més de 10.000 habitants. Amb alguna excepció, això sí, municipis de les comarques del barcelonès, Maresme, Baix Llobregat, els dos Vallessos, el Garraf i el Penedès. Pràcticament tota la província de Barcelona menys la demarcació de la Catalunya Central. En total, 71 ajuntaments s'han enviat a policies locals, proteccions civils i Creu Roja per poder recollir les mascaretes assignades a cada municipi. En total, com diem, s'han fet arribar 750.000 mascaretes als 71 municipis hores abans de començar el seu repartiment. Les mascaretes són les que a partir de demà es donaran de forma gratuïta als transports públics, com ja va anunciar el president del govern, Pedro Sánchez. A partir del pròxim 4 de maio, qui vaya a utilitzar el transporte públic estarà obligat a llevar Una mascarilla. Para facilitar el cumplimiento de esta obligación, el lunes volveremos a repartir eh, por parte de todas las instituciones del Estado, principalmente del Gobierno de España, en todo el país, un total de seis millones de mascarillas en los principales nudos de transporte público. El Gobierno de España entregará además otros siete millones de mascarillas a la Federación Española de Municipios y Provincias para que las distribuyan con este mismo propósito y, además, un millón y medio de mascarillas las eh, daremos a Cáritas, a Cruz Roja y al CERMI, al Comité de Personas con eh, Discapacidad, precisamente para poder repartirlas. 500.000 mascarillas a cada entidad. Sant Andreu de la Barca ja té les 7.500 preparades per repartir a partir de demà i ho farà a la parada d'autobús situada a la plaça Clara Campoamor i a les dues estacions de ferrocarrils de la Generalitat des de primera hora del matí, un repartiment que es durà a terme per a membres de Protecció Civil, voluntaris i conserges de les escoles.